الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله. Hola, lo primer de tot, benvinguts a Interbruixes. Comencem la Ouija. Agafarem el nostre dit pulgar i el posarem directament sobre l'objecte. Vale. Primer de tot, el que farem serà exercitar els braços. D'acord? Exercitem. Exercitem. Molt bé. Molt bé, anem exercitant. Directament exercitant. M'escolta, m'escolta, sí. M'escolta. Suelta. Anem exercitant. D'acord? Vale. Ara el que farem serà per tres persones donar tres voltes a la Ouija. Ens agafem les mans tots, ens agafem les mans tots, tots les mans ben agafades, ens agafem. D'acord? Llavors anirem tirant i anem fent, agafem les mans tres persones. I ara ens assentem tots, d'acord? Molt bé, molt bé. Tots al terra, molt bé, ens anem sentant, molt bé. Ara el que farem serà agafar el nostre dit pulgar i el posarem directament sobre l'objecte perpendicular. El que farem serà enxufar aquesta espelma. M'he deixat el matxero, vale? Però el vaig a buscar, ara mateix. Un moment, ara vinc, ara. Que coñazo de tío. Ja ves, tío. A ver si comencem ja la Ouija. Gerard, ves tu amiga, rei. Ei, jo Pau, ves tu, nene. Sí, home. Gerard, ves tu. Que vagi en Josep. No, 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 sí, no, Ignasi. A veure, Apaga. Apaga-la. Uau, uau. Què fem ara? Que hem començat la Ouija i no podem parar-ho, eh? No, hem d'acabar-ho tot. Hem de tancar. Oi, tio, jo un dia vaig llegir per YouTube que per acabar la Ouija havien de fer preguntes compromeses. Preguntes compromeses, tipus què? Com punto y digo si me lío amb la Ouija o... Sí, exactament així. Deixeu-me a mi. Bueno, pues primer de tot, agafem tots el nostre dit pulsar. Ah, molt bé. I que algú pregunti, endavant. Va, Kevin, pregunta tu. Amb qui és més probable de que et liguis aquí, d'aquests que estem jugant? Perdó. Oh, merda. Oh, merda. Tom. Tom! Ai. Que se te dura una hora. Mandanga. Que vol mandanga. Que vol xupar el xurro. Vol menjar-se la piruleta. Que vol pecar amb tu. Espera, dóna-li. Bueno, nois, desitgeu-me. Molta sort, Jerry. Dóna-li, do. Ho faré. Bueno, al principi m'ha costat una miqueta. Al final... Vale, a veure, les preguntes han de ser compromeses, oi? Pues, quina és? Fes una pregunta. Podem fer... Puc preguntar-li qui d'aquí és més fals. Tu mateix. Bueno, vale. Vale, va. Avui, qui d'aquí és el més fals?
¿Qué collons? ¿Qué significa eso? Un peto. Merda, tío, se está moviendo. Se está... ¿Emma? Ah. No, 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 no. Tete. Tete, pero... ¿Estás bien? Sí, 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 lo digo en broma. Pero... ¿Ves? ¿Cómo has fui a tu hermana? Uixa. Uixa. Nunca... ¿Se me vas a decir que no, amics? Que no. ¡Calma! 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 ¡Nato! Pero si usted no lo sabía, ¡eso lo sabía! ¿Eh? ¿Cómo que...? ¡Mato, cabrón! ¡Mato, cabrón! Bueno, pues no hacer la última pregunta, ¿no? Gilipollas. Va. ¿Qui murió aquí? Va. Va. Vale. Abuela, ¿qui murió de aquí? Axel. Perdón. Imbécil, te está bien. Ven, follada, no basta. Tíos, yo paso. Se ha arribat un punt que... No pots marxar. Una broma amb la Ouija perquè aprenguéssim a estar junts i col·laboréssim tots junts. Era perquè... Què li ha passat? Fill de puta. No. Però què ha passat? Déu meu. Penny. Déu meu. Ignasi. Déu meu. I no volia jo només... I no que estigui amb això, però no. És que no, jo no. Jo no vull dir que... Ai, no, no. Ai, no. Aquí, un any després de la mort del nostre amic, Axel. I bueno, m'havíeu dit que volíeu contactar amb ell, no? Un any després. Vale, doncs ens agafem tots de les mans. D'acord? Ara ens posarem a contactar amb l'Axel. Axel, ets amb nosaltres? Si hi ets, manifesta't. Axel, morirem tots? No està bé. Bé, no. Bueno, res, ho deixem per l'any que ve o què? Sembla que aquest any no està massa per la cosa, no té, no. Bé, doncs res, s'acompanya a la porta. Això sí que a vegades és complicat. Que podem estar amb ell i tal, perquè no sempre...
Bueno, los fantasmas siempre bien, no siempre están muy buenos. Solo que su hermano está vivo todavía. Sí. Vale. Y ahora... Ol